Els contenidors d'importació descarregats en el port de Barcelona han augmentat el mes d'octubre passat un 11% respecte a l'any anterior. D'aquesta manera, s'evidencia la recuperació de les càrregues importades després d'anys on eren més freqüents els descensos. En total, des de l'inici de 2013, han passat pel port més de 333.000 contenidors, una xifra que suposa l'augment d'un 1,5% respecte a l'any anterior i on els hidrocarburs i els químics hi han jugat un paper important. En conjunt, el trànsit total del port de Barcelona s'ha situat en 36 milions de tones durant els darrers 10 mesos, xifra que es manté en línia amb la de l'any passat i manté la porta oberta a la internacionalització catalana.